I no deixem les notícies socials. La setmana que ve es posa en marxa la primera jornada de sensibilització i conscienciació sobre l'Alzheimer. L'organitza l'associació de recent creació que hi ha a la Pobla i col·labora l'Ajuntament. Començarà dimecres a les 7 amb un taller de risoteràpia per la psicòloga Amparo Asensio. Dijous a les 7, taller de ioga per a malalts d'Alzheimer i a les 7 i mitja per a tots els assistents. Divendres que ve a les 7 es farà una xerrada sobre l'Alzheimer per la psicòloga Elia Faubel. A les 8 es podrà veure el curtmetratge Algo queda i a continuació una xerrada per a les persones que cuiden malalts. Per acabar la nit, sopar amb entrepà de casa i ball organitzat pel grup La Pobla Balla.